la dècada dels 80, la cultural instructiva Unió Musical del Genovés rep un gran impuls amb l'elecció d'Enric Moscardó, la seva junta directiva i la contratació del nou director, en Francisco José Sánchez Roca, consolidant i donant gran importància a l'Escola de Música. Aquesta hauria de nodrir la banda juvenil que també dirigiria el mateix Sánchez Roca, vertebrant d'aquesta manera una línia d'aprenentatge en espiral per als músics més menuts. Durant la dècada dels 90, la banda juvenil va realitzar diversos concerts i intercanvis en diversos llocs de la costera, la Vall d'Albaida, etc. En l'any 2000 canvia de director, sent el nou titular en Román Picasso. En setembre del 2004, la banda juvenil passa a ser dirigida per Juanjo Gallego i Montrell, dipositant en ell la junta directiva tota la confiança per iniciar el nou projecte estable i per poder educar els futurs membres de la banda sinfònica. Des de llavors s'han fet diversos festivals, intercanvis i concerts pedagògics per a diferents tipus de públic. Si bé cal destacar la participació en el Festival de Bandes de les Festes de Crist de Genovés, en la seva edició, on va ser convidada per la seva trajectòria dels últims anys. Des de la seva fundació s'han fet intercanvis amb diferents bandes juvenils, Societat Música de la Llosa de Ranes, Muro, Santa Cecília de Canals, AM Canarense, Suam d'Ontinyent, SM l'Almenara, SM Primitiva Satavense, SM La Nova de Xàtiva, Unió Musical l'Almansa, etc. En l'any 2014 participa en el certamen de bandes juvenils de Beniarrés, obtenint el tercer premi d'interpretació i el primer premi de la desfilada i en el 2017 va obtenir el primer premi en la secció segona del certamen de bandes juvenils Memòria Francisco Fort, celebrat a Montcada. Actualment, la banda juvenil compta aproximadament amb 60 músics, amb un elevat tant per ser d'ells estudiants a l'Escola de Música i en el Conservatori Professional. La CIU juvenil té un registre prou ampli d'estils musicals, el que fa que la banda tingui una bona formació amb la música clàssica, no es renuncia a la diversió en altres estils musicals menys acadèmics. Este es el programa de la banda juvenil de Genovés. En primer lloc van a tocar a Brian Knight, en segon Moscou, en tercer Chorolaya i en quart 2022. La temática del programa actual de la banda juvenil està basada en la guerra, la més actual als mitjans de comunicació, l'explicació del punt de vista imparcial i amb un visto històrica per donar a conèixer als menuts que sempre la línia entre el bé i el mal és molt fina. També és una oportunitat única perquè els alumnes de la banda juvenil puguen observar el procés creatiu del compositor a partir de temes populars, donant-li a cada actor un paper depèn de l'esdeveniment històric. Moscou, 1941. Basat en la famosa cançó russa Nuevo Dance, aquest treball també utilitza material original per explicar la història de l'exèrcit russe defensat amb èxit Moscou contra la invasió alemanya en la Segona Guerra Mundial. Moscou, 1941, va ser encarregat per la Perry Hall Middle School Symphonic Band. Neil Fisher i Kelly Clever directors. I 2022. Escrita per una poderosa seqüela de Moscou, 1941. Aquesta obra canvia la narrativa, on el tema de Moscou es converteix ara en l'agressor i l'heroi poble d'Ucrània. Està representat per l'himne nacional ucraïnès i la potent cançó Prayer for Ukraine. Segur que suscitarà discussions sobre la humanitat, la història i la cultura d'aquesta peça es pot interpretar fàcilment al costat de Moscou
1941. Tots els ingressos nets de llançament inicial es destinaran a organitzacions de socors sobre el terreny d'Ucrània. Primerament començarà la banda de Genovès, amb el seu director.
1994 pel llavors director de la banda Gilberto Benet. El primer concert públic té lloc el 3 de gener de 1986 sota la direcció de Juan José Mañana. A partir d'aquesta data està a càrrec de la direcció durant 3 anys Marco Monzó i Monzó. Després d'una breu interrupció, l'any 1990 Paco Serra Mañana torna a recuperar la banda juvenil. A l'octubre de 1994 pren la direcció Eva Romero Martínez i va ser membre d'aquesta banda en els seus inicis. Posteriorment, el 1997, passen a dirigir Josep Vidal, Isaac Sarnavia Bañón i Simon Adarenko i comparteixen la titularitat durant aquest període. Des de l'any 2004 al 2014 és Salva García Bataller i dirigeix la banda juvenil. Des d'octubre de 2014, el seu director és Xavier Serranico. Fins setembre de 2022, que passa a agafar la direcció Olga Martínez Monzó. La banda juvenil de la Sant Santa Cecília de l'Olleria forma part de la vida cultural de la zona, participant en cercaviles, concerts, intercanvis i festivals de bandes juvenils. Els directors i directores de la banda juvenil de l'Olleria han sigut tots els membres de la SER i alumnes que s'han format a l'escola i han seguit formant-se al conservatori, donant-los així l'oportunitat d'iniciar-se en l'experiència de la direcció. Primerament, tocarem Aitana. Paso doble de Tomàs Olsina Ribes es considera un compositor dels d'abans, com ell mateix ha dit, de llapis i paper, dels que composen per inspiració, des que quan una melodia els ve a la ment, escriu les notes plasmant-les al paper. Aquest paso doble va obtenir el primer premi al certamen de paso dobles dianès del 7è Festival de Música Festera celebrat el 28 d'octubre de 1979. Santana Alfonzay. Carlos Humberto Santana Barragán és un guitarrista mexicà que en 1966 va fundar la banda anomenada Santana. Fou pioner en fusionar la música llatina amb el rock. Ha venut més de 100 milions d'àlbums en tot el món, obtenint així diversos premis Grammy. Giancarlo Gazzani, apassionat de la música de Santana, va decidir fer un arranjament amb els temes més coneguts del guitarrista. Flor de Luna, Oye cómo va, Europa i Smooth. El so i el ritme d'aquesta obra va garantir l'enorme èxit del guitarrista. I per finalitzar tocarem My Way, a mi manera. És una cançó popular francesa de 1967 escrita per Claude François i Jacques Herrero. Aquesta peça va ser adaptada i reescrita a l'anglès per Paul Anka en 1969, tema que va popularitzar Frank Sinatra fins a fi dels seus dies. Interpretarem un arranjament adaptat per la banda juvenil realitzat per Enrique Albor Tarazó l'any 1998. La directora és Olga Martínez. Un fort aplaudiment.